Candidata del Partit Popular a l'Ajuntament de Palma, Margalida Duran, ha assegurat avui que es presentarà dia 13 de juny com a candidata a la batllia. Ha dit que ho farà amb més raons que mai després de veure les negociacions entre PSIP, Més i Som Palma. Duran considera irrisoris una sèrie de punts acordats per les transformacions, com el del canvi de la toponímia de Palma, i ha advertit que la falta de propostes creïbles està provocant inseguretat jurídica i que perdin inversions. És una farsa, perquè el que no pot ser és que hi ha una sèrie de coses que per jo són obvietats, és un decàleg buit, és un decàleg pobre, és una declaració d'intencions, són desitjos de la Mare de Déu, però no veig cap cosa concreta. Vull dir, jo me diuen pobres de zero, sí. Com?